El Tribunal Superior de Justícia de Balears ha ordenat una prova pericial per comprovar si els mòbils incautats als periodistes Quico Mestre i Blanca Pou i els ordenadors requisats a Europa Press varen ser bolcats o examinats. La magistrada Felisa Vidal ha determinat que la prova la realitzi la policia científica el proper 13 de maig. Es vol saber si durant les 24 hores en què varen estar sota custòdia policial s'extragué informació d'algun dels dispositius. El jutjat ja ha certificat que, mentre els tingué custodiats, estigueren dipositats en una caixa forta. Els periodistes i mitjans afectats interposaren una querella contra el jutge Florit, que després ampliaren el fiscal Carreu.